Bona nit a tothom. Anem a iniciar la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de Roquetes, número 8/2012, d'avui, dia 27 de desembre. El primer punt de l'ordre del dia, aprovació si procedeix dels esborranys de les actes anteriors, la número 14, de data 6 de novembre. Si hi ha alguna cosa, no hi ha res, per tant s'aprova. La número 15, de data 27 de novembre. La número 16, de data 29 de novembre. I la número 17, de data 4 de desembre. No hi ha res, passem al següent punt de l'ordre del dia, de l'àrea d'Hisenda. El primer punt, aprovar si procedeix declarar la no disponibilitat de crèdits com a conseqüència de l'obligació d'immobilitzar els crèdits corresponents a la paga extraordinària de Nadal per a l'exercici 2012 del personal de l'organisme autònom local Roquetes Comunicació. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, aprovar la declaració de no disponibilitat dels crèdits pressupostaris de l'aplicació pressupostària i per l'import de 3.271 euros en 30 cèntims, havent-se de destinar els crèdits a aportacions, a plans de pensions o contractes d'assegurança col·lectiva de conformitat a la Llei Orgànica 2/2012 d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera i en els termes i abast que es determinen les corresponents lleis de pressupostos. Si hi ha alguna paraula? No hi ha paraules. Passem a votació la proposta. Vots a favor? Vots en contra? S'aprova la proposta amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit Popular i el vot en contra del Partit Socialista de Catalunya i Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia. Aprovar si procedeix expedient de reconeixement extrajudicials de crèdits en REC 4/2012. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, aprovar l'expedient número REC 04/2012 de reconeixement extrajudicial de crèdits per import de 218.344 euros en 69 cèntims. El detall individualitzat figura als annexos 1 i 2 d'aquest acord. En referència a la factura de gas natural, amb import de 349 euros en 9 cèntims, inclòs a l'annex 2, aquest acord serà efectiu quan entri en vigor l'expedient de modificació número 12/2012 de modificació de crèdit mitjançant suplement de crèdit. Donar de baixa l'obligació reconeguda de l'any 2010 i relacionada als antecedents per import de 15.976 euros en 22 cèntims. Tercer, fer els assentaments comptables que calgui per fer efectiu el reconeixement extrajudicial de crèdits. Té la paraula la responsable de l'àrea d'Hisenda. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. Tal com s'ha llegit a l'exposició de la proposta, se tracta en aquest punt d'aprovar factures per un import total de 191.528,47 euros de l'annex 1 i 26.816,22 de l'annex 2. Són factures que han arribat després de l'1 de gener del 2012, però la despesa correspon a l'exercici 2011. I la seva aprovació és un tràmit necessari per tal de poder aprovar aquesta despesa i seguir el procediment que segueixen totes les factures, per la qual cosa els demano el seu vot favorable per poder-les aprovar. Gràcies. Alguna intervenció més? No hi ha intervencions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Sí, a favor. S'aprova la proposta amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit Popular i l'abstenció del Partit Socialista de Catalunya i Plataforma per Catalunya. Tercer punt de l'ordre del dia i d'estària. Aprovar si procedeix ratificar el decret d'alcaldia número 726/2012 referent a la modificació d'una errada material. Vistos els antecedents, proposa al ple l'acord següent. Primer, ratificar la resolució d'alcaldia número 726/2012 de data 17 de desembre de 2012 en tot el seu contingut i abast. Segon, notificar aquest acord al Departament d'Intervenció als efectes oportuns. Si hi ha alguna intervenció, no hi ha intervencions. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? S'aprova la proposta amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit Socialista de Catalunya, Partit Popular i l'abstenció de Plataforma per Catalunya. Punt següent. Aprovar si procedeix amortització anticipada de préstec per cobrament de subvenció.
Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, amortitzar anticipadament el préstec concertat entre l'Ajuntament de Roquetes i l'entitat bancària Caja de Ahorros del Mediterrani per un import de 352.720 euros en 3 cèntims. Segon, facultar l'alcalde que formalitzi quan els documents siguin precisos per a l'execució d'aquest acord. Tercer, notificar aquest acord a l'entitat bancària Caja de Ahorros del Mediterrani i al Departament d'Intervenció als efectes oportuns. Té la paraula la responsable de l'àrea d'Hisenda. Bona tarda. Bé, aquí el que es tracta en aquest punt de l'ordre del dia, tal com els vam explicar a la corresponent Comissió Informativa d'Hisenda, és d'amortitzar un préstec, ja que hem rebut una subvenció del FEDER per import de 203.998,34 euros, que fa referència a la reforma de l'antic Ajuntament, i 148.721,69 euros corresponent al pavelló poliesportiu. Està estipulat que quan arriba una subvenció és obligat a amortitzar préstec i el que hem intentat és escollir l'opció més avantatjosa per a l'Ajuntament, per la qual cosa amortitzem el préstec que tenim concertat en la Caja d'Ahorros del Mediterrani. Per la qual cosa, ja que hem escollit l'opció més avantatjosa per a l'Ajuntament, els demanem el seu vot favorable. Gràcies. Si hi ha alguna intervenció, no hi ha intervencions. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova la proposta amb el vot favorable d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit Socialista de Catalunya i Partit Popular i l'abstenció de Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia i canviant d'àrea, ara a l'àrea de Cultura i Ensenyament, aprovar, si procedeix, conveni de col·laboració entre l'Ajuntament amb la Lira Roquetense per a l'any 2012. Vistos els antecedents, proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Roquetes i la Lira Roquetense en virtut del qual s'atorga a aquesta entitat una subvenció de 15.000 euros amb càrrec a l'aplicació pressupostària 3344-8901, conveni sociomusical Lira Roquetense del pressupost de despeses de la Corporació per a l'exercici 2012, en concepte de col·laboració en la realització de les activitats de caire cultural de l'entitat, especialment de la seva escola de música i banda, en els termes previstos en el conveni que s'adjunta a la present proposta. Segon, aprovar la despesa amb càrrec a la partida abans esmentada del pressupost de despeses de la Corporació per a l'exercici 2012. Tercer, facultar el senyor alcalde per a la seva signatura. Quart, facultar la Junta de Govern Local per tal que aprovi la justificació del present conveni. Cinquè, notificar l'adopció dels presents acords a la Lira Roquetense i al Departament de Cultura als efectes legals procedents. Té la paraula el regidor responsable de l'àrea de Cultura, però en tot cas dic que sobre aquest punt referent al conveni amb la Lira Roquetense, la regidora Imma Casado no participa en la votació per ser membre de la Junta Directiva de la Lira. Té la paraula el regidor de l'àrea de Cultura. Gràcies. Bé, el punt 1 i 2 de l'apartat de Cultura i Ensenyament que van lligats que són els convenis. En aquest cas només dir que són la singularitat d'aquestes entitats culturals i festives que, com tots els anys, fa un conveni especial entre l'Ajuntament de Roquetes i aquestes entitats pels actes que fan a nivell municipal i que són actes que són de repercussió i d'interès general a nivell de municipi. Per tant, venen aquests convenis i aquestes col·laboracions entre Ajuntament i aquestes dues entitats. Gràcies. Alguna paraula? No hi ha més paraules. Passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia. Aprovar si procedeix conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Roquetes i el Patronat de Festes. Vistos els antecedents, proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Roquetes i el Patronat de Festes de Roquetes, en virtut del qual s'atorga a aquesta entitat una subvenció de 45.000 euros amb càrrec a l'aplicació pressupostària 338488900, conveni Patronat de Festes, amb la finalitat de col·laborar en el finançament de l'organització de les festes majors en els termes previstos en el conveni que s'adjunta a la present proposta. Segon, la despesa és amb càrrec a l'aplicació abans esmentada del pressupost de despeses de la Corporació per a l'exercici 2012. Tercer, facultar el senyor alcalde per la seva signatura. Quart, facultar la Junta de Govern Local per tal que aprovi la justificació del present conveni. I cinquè, notificar l'adopció del present acord al Patronat de Festes de Roquetes i al Departament d'Intervenció als efectes procedents. Si hi ha alguna intervenció, no hi ha intervencions. Passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt, també de l'àrea de Cultura i Ensenyament.
Aprovar, si procedeix, moció en defensa del model d'immersió lingüística i del model educatiu de l'escola catalana que ha presentat els grups d'Esquerra Republicana, Convergència i Unió i Partit Socialista. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, manifestar el nostre rebuig rotund a l'esborrany de la Llei Orgànica de Millora de Qualitat Educativa que vol aprovar el Ministeri d'Educació. Segon, donar suport a la Generalitat de Catalunya i al Departament d'Ensenyament en defensa de les competències educatives de Catalunya i en totes aquelles actuacions que porti a terme per a defensar el català i el model lingüístic de la nostra escola. Tercer, instar el Govern a continuar aplicant la Llei d'Educació de Catalunya, que està en plena consonància amb els principis educatius recollits a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i que és l'eina que garanteix que no separen els infants per raó de llengua, assolint tots ells el perfecte coneixement del català i del castellà. Quart, donar trasllat d'aquesta moció als grups parlamentaris de Catalunya i a la Generalitat de Catalunya. Com que se tracta d'una moció, anem a obrir un torn de paraules de menor a major i si cal després un altre torn de rèplica també el tornaríem a fer. Per tant, els grups que vulguin, té la paraula el portaveu del Partit Popular. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. El grup municipal del Partit Popular Català de Roquetes, jo com a regidor crec que aquesta moció de defensa d'immersió lingüística i del model educatiu de l'escola en català que vostès, els partits polítics que la presenten, hem de tenir una cosa fonamental, que això, com tots vostès saben, només és un esborrany i que durant tot el seu procés parlamentari tots els grups polítics podran enriquir i modificar, si cal, els texts amb les seves propostes. El nostre grup municipal creu que el Partit Popular i el ministre Wert, a veure si ens entenem. Tot i això recalco que és un projecte per tota Espanya, però jo crec que el model sobre la LOMCE a Catalunya, com moltíssimes coses que es fan des de Madrid o fins de Barcelona, sempre es poden millorar o modificar. Jo crec que tot això es quedarà, com nosaltres diem aquí, en aigua de borraines i que els nostres alumnes, els nostres nens en Catalunya, el que hem de procurar que puguen tindre una educació com tenen ara, estudiar un 33% en català, en espanyol un 33% i un 33% en la llengua estrangera que trien. El que verdaderament vol la LOMCE en la seva reforma educativa és que el castellà també pugui ser llengua vehicular de l'ensenyança sense perjuri del paper que li correspon a la nostra llengua, el català. L'objectiu és una educació de qualitat orientada a proporcionar el talent de tots els nostres alumnes, els nostres nens als marges de recursos econòmics, centrada en garantir la millor preparació per al mercat laboral, centrada en l'oportunitat per a tots els alumnes, centrada en l'èxit acadèmic dels alumnes, centrada en combatre el model anterior d'ensenyament que en aquest moment expulsa un 26% dels alumnes sense acabar l'educació obligatòria, centrada en retallar despeses acabant amb l'actual situació de 56 modalitats d'ESO i més de 100 modalitats de batxillerat. El Partit Popular vol que en Espanya els nostres nens tinguin un millor futur i tot això entra dins del marc per millorar que la nostra productivitat com a país sigui millor dins de la Unió Europea. I per això la LOMCE està pensada en millorar el sistema educatiu anterior, orientant i millorar el talent dels nostres alumnes i dels nostres nens. El nostre grup municipal, creiem que, com he dit anteriorment, tot té arreglo i mitjançant el diàleg i la bona voluntat per part de tots els partits polítics, aquest tema es pot tractar i es pot polir per millorar, en cas d'haver anomalies, tractar-les i arreglar-les. Voldria dir també que tot això que estem debatint a nivell municipal no podem fer res. Tot això es té que debatre i aprovar al Congrés dels Diputats o al Senat. També voldria dir que la gent de la nostra ciutat, els roqueteros i les roqueteres, el que ara més els importa és poder tindre treball i poder sortir prontes de la crisi econòmica que estan patint i poder tindre la qualitat de vida que antes tenien. El grup municipal del Partit Popular Català de Roquetes som catalans, som de les Terres de l'Ebre i sempre buscarem el millor per a la nostra gent. Entenem que sempre es pot millorar tot, el nostre vot serà d'abstenció. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Llopis. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores.
Bé, primer que tot, vull demanar un exercici de responsabilitat a tots els dirigents dels seus partits, tant els que proposen la moció com els que promouen la reforma, perquè tant uns com els altres estan immersos en una creuada d'atacs últimament, manifestacions, declaracions, unes més desafortunades que d'altres. Podríem dir que en aquest cas, el de la moció que vostès porten avui, que és el que aquí ens ocupa, un esborrany de la nova llei espanyola d'educació, el senyor ministre, el senyor José Ignacio Wert, s'ha equivocat. S'ha equivocat en mala intenció o no? No entrarem a valorar-ho, però està fent les coses mal fetes. En concret, el que vol fer el senyor ministre, entre altres coses, és relegar la llengua catalana a la quarta llengua en l'ensenyament. La cosa, si no vaig equivocat, volen que quede de la següent manera, per explicar-ho una mica. Es divideix les llengües en 3 categories. Les troncals, on entraria el castellà i la primera llengua estrangera, les específiques, on estaria la segona llengua estrangera, i les d'especialitat, on estaria el català. Es diu que les primeres, és a dir, a les troncals, que és on està el castellà i la primera llengua estrangera, i s'hi ha de dedicar un mínim del 50% de l'horari lectiu. A les segones, és a dir, la segona llengua estrangera ocuparà com a màxim un 50% de l'horari lectiu. I per últim, a les terceres no se'ls assigna ni un temps mínim, on estaria el català. Nosaltres volem que aquí a Catalunya els nostres alumnes aprenguin el màxim possible per a sortir el més ben preparats al difícil mercat laboral que tenim actualment. Ara, som tant catalans com espanyols, i al igual que no ens agradaria que la cosa fos al contrari, que fos el castellà el perjudicat, tampoc ens agrada que ho vulguem fer amb el català. Per tant, votarem a favor de la proposta. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el portaveu de Convergència i Unió. Gràcies, senyor alcalde. L'avantprojecte de l'OMCE representa un atac frontal i inadmissible al model educatiu català. Un model nascut d'un ampli consens entre els àmbits polític, sindical, professional i social. I un model que ha estat i que ha de continuar essent llavor de convivència al si de la nostra societat. La no segregació dels alumnes per raó de llengua contribueix sense cap mena de dubte a afavorir la cohesió social, a garantir la igualtat d'oportunitats, així com el coneixement per part de l'alumne de les 2 llengües oficials a l'acabament de l'ensenyament obligatori. Posar en qüestió aquest model, com fa l'esborrany de la dita llei, equival a malmetre l'ingent esforç que professionals, pares i mares i societat en general han fet al llarg de les darreres dècades al servei d'un país cohesionat i capaç d'oferir oportunitats per a tothom. No podem admetre que ningú, i menys el govern de l'estat espanyol, que té l'obligació de salvaguardar la cohesió social i el respecte al bloc constitucional, qüestione i impedeixi la continuïtat d'aquest model, avalat pel Tribunal Constitucional i que ha estat basat en el respecte, la pluralitat i la convivència durant moltes generacions a Catalunya. Gràcies, senyor Gerard. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors, bona tarda a tothom. Bé, una vegada més i malauradament centra el nostre debat un avantprojecte de llei que toca el model educatiu de l'escola catalana i ens sembla bastant penós que haguéssim de dedicar el nostre temps a discutir un tema que aquí a Catalunya no tenim cap problema al respecte, que vivim amb total normalitat, i només llegiré 2 breus fragments de la moció que avui aprovarem aquí per que quedi ben clara quina és la nostra posició sobre el tema. Avui podem dir que l'escola catalana té un model educatiu consolidat, reconegut internacionalment com a model educatiu a nivell d'integració, basat en la no separació dels infants i joves per raó de llengua, que fa possible el coneixement de les 2 llengües oficials per part de l'alumnat en acabar l'ensenyament obligatori, tot afavorint la cohesió social i la igualtat d'oportunitats. Creiem que una cosa cal esmenar-la, cal solucionar-la o cal millorar-la quan hi ha algun problema al respecte. Per això llegim un segon apartat
la immersió lingüística i la consideració del model català com a llengua vehicular han donat força i solidesa a aquest model, el qual ha estat objecte de reconeixement per part de diverses institucions internacionals i és un referent com a model pedagògic eficient en el marc europeu de les llengües. Per tant, apel·lant a aquests dos breus fragments, creiem que és molt positiu que des d'aquest Ajuntament s'aprovi aquest tipus de mocions, perquè si bé és un objecte que no recau sobre les nostres accions, sí que és nostra responsabilitat defensar la llengua en què s'educa a la nostra escola. Per tant, els nostres descendents i el nostre futur. Agraïm a tots aquells, agraïm que s'hagi presentat conjuntament aquesta moció amb els membres de govern, agraïm a totes aquelles persones que voten a favor de la moció i em sembla que és una qüestió de responsabilitat votar-la a favor i defensar el model educatiu de l'Escola Catalana d'Immersió Lingüística. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Casado. Té la paraula el portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en aquest cas defensarem des del grup d'Esquerra la moció en defensa del model d'immersió perquè considerem que la llengua catalana, en aquest cas que forma part del que és el projecte educatiu troncal i bàsic per a l'aprenentatge de la llengua i dels continguts curriculars a l'escola catalana, és important en aquest cas que defenséssim aquest model perquè aquest model ha suposat un èxit per a l'aprenentatge de la llengua per a totes aquelles persones, tant autòctones com nouvingudes, que formen part o que han format part del nostre sistema educatiu des de l'any 1982-1983 i que ha estat un model d'èxit garantit no només a Catalunya, sinó lloat a bona part d'Europa. Aquest model, el model d'immersió lingüística, per a aquella gent que no sàpiga exactament què és el model d'immersió, és una exposició intensa d'una llengua per tal que se pugui aprendre més ràpidament. Recordin vostès que el model d'immersió surt per consens parlamentari de totes les forces polítiques representades al Parlament de Catalunya a la primera legislatura del Parlament de Catalunya i que en aquest cas també el Partit Popular l'aprova, en el seu moment, en aquell cas hi ha Aliança Popular, i que aquest model d'aprenentatge que ens ha servit fins avui en dia ha demostrat que la llengua catalana en tots els seus àmbits és una llengua d'ús i utilitzada per tots aquells alumnes per a que tinguin una educació en una qualitat excel·lent. És a dir, si fa un moment aquí ens ha dit que la qualitat de l'educació anava lligada a un 33% d'aprenentatge d'una llengua, és a dir, que el nostre sistema a partir d'ara hagués de funcionar 33% català, 33% castellà, 33% anglès, en cap moment s'està dient que la llengua catalana sigui la llengua important. Per tant, la llengua catalana ha de ser, ara per ara, la llengua vehicular de l'educació perquè arranca ja d'una problemàtica, tal com hem dit abans del 1982-1983. Està demostrat també que durant tots aquests anys en què ha hagut la immersió lingüística a primària i a secundària obligatòria ha estat implantada, en cap moment s'ha dit que el castellà hagi estat en inferioritat de condicions a l'aprenentatge dels alumnes, perquè s'està demostrat en proves externes validades pel Departament d'Ensenyament que els alumnes tenen millor nota en castellà que no pas en català, bé a la selectivitat o bé en les competències bàsiques en la qual els alumnes tenen aquestes proves validades a nivell europeu, o sigui, no són validades només per la Generalitat de Catalunya. Per tant, què podem dir? El que hem de dir és que aquesta llei que es vol tirar endavant des del Ministeri d'Educació, concretament el Ministeri d'Educació, el senyor Wert, arranca de, només cal que ens ho llegíssim, perquè està publicat, del que ens diu la Fundació FAE sobre l'apartat de la llengua a Catalunya, per cert, publicat i escrit per un diputat que va ser del Partit Popular de Catalunya, que es diu Daniel Cirera, que de llegir aquelles 8 o 9 pàgines que posa allí sobre l'ús de la llengua catalana a les escoles, n'hi ha per a posar-se les mans al cap de les falsedats que diu.
I en això és el que es basa el Partit Popular per a rebatre el procés o el programa d'immersió lingüística que hi ha aquí a Catalunya. Que també cal dir que el programa d'immersió lingüística a Catalunya no se l'han inventat els catalans, és un programa d'immersió que arranca del Canadà, en aquest cas del Quebec, per a que la llengua francesa pugui tindre les mateixes condicions d'aprenentatge que la llengua anglesa al Canadà. Per tant, també podríem dir i creure-nos que dir, el ministre s'ha equivocat i que, per tant, si el ministre s'ha equivocat haurà de rectificar. Doncs tampoc ens ho creiem perquè resulta que en el moment en què el Partit Popular ha guanyat el País Valencià, la llengua catalana a l'ensenyament la va deixar de costat i la va bandejar del sistema curricular. Quan ha arribat a les Illes Balears a càrrec del senyor Bauzà, exactament ha passat el mateix. La llengua catalana ha estat bandejada del que és tot l'aspecte públic d'ús i de quotidianitat. Per tant, què entenem ara? Que el que es pretén és que allò que no s'ha aconseguit guanyar per les urnes, que ho guanyem per la llei, i que per tant anem a fer una llei que desestabilitzi i que tombi el sistema d'immersió que he dit abans, consensuat des del 1982. Per tant, aquí el que anem a defensar la major part de grups d'esta taula és que el model que ens ha estat vigent i que ha funcionat fins en aquests moments continua perquè des d'aquí ningú l'ha posat en dubte, des d'aquí. Ara, des de Madrid sí. Per tant, el que diem és que la comunitat educativa, qui és la que en aquest cas ha validat el procés i el projecte, continua tenint les mateixes garanties que hagi tingut fins ara i que a hores d'ara és una garantia d'èxit i, tal com he dit abans, avalada per bona part dels països d'Europa. Per tant, res més. Dir que el grup d'Esquerra Republicana donarem suport a la moció per defensar aquest sistema educatiu que ha donat tants resultats des del 82 fins ençà, és a dir, durant aquests 30 anys. Gràcies. Si hi ha alguna altra intervenció, no hi ha més intervencions. Per tant, passem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova la proposta amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit Socialista de Catalunya, Plataforma per Catalunya i l'abstenció del Partit Popular. Següent punt de l'ordre del dia i passant a l'àrea d'esports. Aprovar si procedeix conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Roquetes i el Club Deportiu Roqueteny per a l'any 2012. Vistos sense antecedents, es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Roquetes i el Club Deportiu Roquetenc, en virtut del qual s'atorga a aquesta entitat una subvenció de 7.500 euros amb càrrec a l'aplicació pressupostària 3414891, conveni Club Esportiu Roquetenc, del pressupost de despeses de la Corporació per a l'exercici 2012, amb la finalitat de col·laborar en la promoció de l'activitat esportiva de base adreçada a la joventut del municipi, en els termes previstos en el conveni que s'adjunta a la present proposta. Segon, cedir al club l'ús del camp de terra i el camp de gespa, així com els seus annexes de la zona esportiva municipal situada al camí Vilaret sense número per a entrenaments i tota mena de competicions esportives d'aquesta entitat en els termes previstos en el conveni. Tercer, cedir al club la gestió del servei de bar situat a la terrassa d'estiu durant el període de festes, així com l'ubicat a les instal·lacions del camp de futbol municipal de Roquetes durant la celebració dels partits del club en els termes previstos en el conveni. Quart, cedir al club la gestió de la publicitat estàtica de les instal·lacions cedides per l'ús, camp de terra i camp de gespa, així com els seus annexes, i percebrà els ingressos que deriven d'aquest concepte, si bé l'Ajuntament tindrà la potestat de direcció, control i fiscalització de la gestió. Cinquè, aprovar la despesa amb càrrec a la partida abans esmentada dels pressupostos de despeses de la Corporació per a l'exercici 2012. Facultar el senyor alcalde per la seva signatura. Setè, facultar la Junta de Govern local per tal que aprovi la justificació del present conveni. Vuitè, notificar l'adopció dels presents acords al Club Deportiu Roquetenc i al Departament d'Intervenció als efectes legals procedents. Té la paraula el responsable de l'àrea d'esports, senyor Codorniu. Bé, simplement dir que aquests dos punts que venen ara, tant este com els dos següents, fan referència als convenis de col·laboració que l'Ajuntament signarà en les entitats Roquetenc, Club de Vòlei Roquetes i el senyor Joan Alcoba. Si bé els dos primers crec que la feina que fan a l'hora de difondre l'esport entre els nostres joves i la feina que fan competitivament a nivell local, provincial i nacional és important i reconeguda, també hem de tindre en compte la difusió internacional que de la nostra ciutat fa el senyor Joan Alcoba Fernández, que és un esportista d'èlit assolint campionats
mundials en la seva modalitat. Per això entenem des de l'Ajuntament que mentrestant sigui possible hem de contribuir i col·laborar en aquesta tasca. Si hi ha alguna paraula? No hi ha paraules. Passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia, aprovar si procedeix conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Roquetes i el Club Vòlei Roquetes. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Roquetes i el Club Voleibol Roquetes, en virtut del qual s'atorga a aquesta entitat una subvenció de 3.500 euros amb càrrec a l'aplicació pressupostària 341489002, conveni Club Vòlei Roquetes, del pressupost de despeses de la Corporació per a l'exercici 2012, amb la finalitat de col·laborar en la promoció de l'activitat esportiva de base adreçada a la joventut del municipi en els termes previstos en el conveni que s'adjunta a la present proposta. Segon, cedir al club l'ús de les instal·lacions del pavelló poliesportiu municipal per a entrenaments segons la distribució de torns d'entrenament al pavelló poliesportiu per la temporada 2012-2013 i tota mena de competicions esportives d'aquesta entitat en els termes previstos al conveni. Tercer, aprovar la despesa amb càrrec a l'aplicació pressupostària abans esmentada del pressupost de despeses de la Corporació per l'exercici 2012. Quart, facultar al senyor alcalde per la seva signatura. Cinquè, facultar a la Junta de Govern local per tal que s'aprovi la justificació del present conveni. I sisè, notificar l'adopció del present acord al Club Voleibol Roquetes i al Departament d'Intervenció als efectes legals procedents. Si no hi ha alguna paraula, no hi ha paraules, passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia i últim d'esta àrea, aprovar si procedeix conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Roquetes i el senyor Joan Alcoba Fernández. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Roquetes i el senyor Joan Alcoba Fernández, en virtut del qual s'atorga al senyor Alcoba una subvenció de 1.500 euros amb càrrec a l'aplicació pressupostària 341489003, conveni Joan Alcoba Fernández, del pressupost de despeses de la Corporació per a l'exercici 2012, per tal de donar a conèixer el nostre municipi arreu del món en els seus desplaçaments per motiu de les competicions on participa com a esportista d'alt nivell en els termes previstos en el conveni que s'ajunta a la present proposta. Segon, aprovar la despesa amb càrrec a l'aplicació pressupostària abans esmentada del pressupost de despeses de la Corporació per a l'exercici 2012. Tercer, facultar al senyor alcalde per la seva signatura, així com a la Junta de Govern local per tal que aprovi la justificació del present conveni. I cinquè, notificar l'adopció del present acord al senyor Joan Alcoba Fernández i al Departament d'Intervenció als efectes legals procedents. Si no hi ha cap paraula, té la paraula el senyor Jesús Fernández de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. Bé, només manifestar que nosaltres, el nostre grup, en aquest punt votarem en contra, perquè com ja vam dir en l'any anterior, creiem que donar una quantitat tan important, com en aquest cas, tot i les rebaixes de 1.500 euros, a una persona sola, que creiem que ja està més que promocionada, que ha arribat al tope del seu esport, creiem que es podrien destinar aquests diners a altres coses, com per exemple Fundació Esclerosi Múltiple, associacions de familiars d'Alzheimer, etc., que reben aportacions irrisòries com són 400 euros. Creiem que és desmesurada aquesta aportació, per tant, votem en contra. Gràcies. Gràcies, senyor Fernández. Passem a votació la proposta. Vots a favor? Vots en contra? S'aprova la proposta amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit Socialista de Catalunya, Partit Popular i el vot en contra de Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia, ja en l'àrea d'obres públiques i serveis, aprovar si procedeix modificar el termini d'execució del contracte derivat de l'acord marc de subministrament d'electricitat destinat als ens locals de Catalunya adjudicat a la Societat Mercantil Unió Fenosa Comercial SL. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, modificar el termini d'execució del contracte derivat de l'acord marc d'electricitat destinat als ens locals de Catalunya, adjudicat per l'Ajuntament de Roquetes a l'empresa Unió Fenosa Comercial en data 14 de setembre de 2010 pel període que va des de l'1 de gener al 31 de març de 2013, d'acord amb les condicions econòmiques, els preus actuals revisats amb l'IPC interanual novembre 2011-novembre 2012 i relació de cups que figura a l'annex. Segon, ratificar l'adhesió a l'acord marc de subministrament d'energia elèctrica tramitat com a expedient pel Consorci de Desenvolupament Local de Catalunya. Tercer, aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Roquetes al sistema de contractació centralitzada que amb destinació als ens locals de Catalunya realitzi en les diverses categories d'adquisicions previstes a l'article 205 del text refós de la Llei de Contractes del Sector Públic pel Consorci de Desenvolupament Local de Catalunya.
Quart, autoritzar el senyor alcalde perquè signi quants documents siguin precisos per a l'execució d'aquest acord. I cinquè, notificar l'apartat primer d'aquest acord a Unió Fenosa Comercial com a empresa adjudicatària del contracte derivat de l'acord marc de subministrament d'electricitat al Consorci Català pel Desenvolupament Local i al Departament d'Intervenció als efectes oportuns. Si hi ha alguna paraula, no hi ha paraules. Passem a votació la proposta. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia, ja en l'àrea de governació. Aprovar, si procedeix, aprovar i declarar els serveis municipals obligatoris i essencials del municipi d'acord amb el Real Decret Llei 20/2011 de 30 de desembre de mesures urgents en matèria pressupostària, tributària i financera per a la correcció del dèficit públic. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, declarar els serveis públics essencials de l'Ajuntament de Roquetes, tots aquells que estan detallats en el present acord. Segon, declarar les àrees detallades en el present acord com a prioritàries amb relació a les categories i funcions que es consideren necessàries per garantir les funcions atribuïdes a l'Ajuntament de Roquetes. Tercer, aprovar les directrius que han de regir la cobertura de les necessitats del personal durant l'exercici 2012. Si hi ha alguna paraula, no hi ha paraules. Passem a votació. Vots a favor de la proposta. Abstencions. S'aprova la proposta amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit Socialista de Catalunya, Partit Popular i l'abstenció de Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia, mocions de control. No consta per presentat cap moció de control. I l'últim punt de l'ordre del dia, pregs i preguntes. Si hi ha algun prec o alguna pregunta, no hi ha pregs i preguntes. Per tant, donem acabat este ple ordinari del mes de desembre, com que és l'últim plenari de l'any 2012. En tot cas, en nom de tot el consistori, desitjar que hagin passat unes bones festes de Nadal i esperar que l'any 2013 sigui millor per a tothom. Moltes gràcies i bona nit.